El següent punt de l'ordre del dia és un prec presentat per Junts Parlo. Prec per aprovar inicialment el Ple General de manera urgent. Senyora Camps. Aquest ple que el vam presentar a principis d'agost, si no record malament. Nosaltres esperàvem una resposta des d'aleshores, que no es va produir. Arran d'aquesta no resposta vam demanar una petició d'informe cap a finals d'agost, si no ho tinc mal entès, dia 26 del 8 de 2017, van demanar un informe signat per tots 6 regidors de l'oposició, sense qual cosa l'informe s'havia d'emetre perquè representam més d'un terç de la corporació, i a l'informe demanàvem l'aprovació, o sigui, garanties jurídiques sobre la proposta presentada en relació a l'aprovació inicial urgent del Pla General en tràmit, en coherència amb els terminis racionals i convenients en què ja s'hauria d'haver fet, o bé també la suspensió de llicències preventives per l'àrea de Son Bou, on estan ubicats els hotels Melià i que són objecte d'atenció pública i administrativa des de fa algunes setmanes. Aquest prec, si vostès se refereixen a aquest prec, anava en aquest sentit. S'informa de la secretaria on se responien aquestes qüestions, no l'hem pogut conèixer fins avui de matí. Arran també de no tenir resposta ni en aquest prec ni tampoc a la petició de documentació que havíem fet a posteriori, va ser pel que ens vam decidir a entrar una inclusió d'un punt d'urgència sobre el dia d'avui, que vam registrar dissabte passat. A la Junta de Portaveus de dilluns, el portaveu del Partit Popular i el Balda en funcions aquell dia me van comentar que no havien tingut temps de compartir amb la resta de l'equip de govern aquest punt i que per tant no podíem votar a favor de la inclusió d'aquest punt d'urgència sobre el dia. Per aquest motiu, i enllaçat amb tot això, avui voldríem tornar a plantejar la inclusió d'aquest punt d'urgència en el ple d'avui. Està tot íntimament relacionat. I vostè me dirà si procedimentalment ha d'anar d'aquesta manera o no. Però vaja, si considera que es pot considerar que es pot tirar endavant amb aquesta petició d'incluir un punt d'urgència en el ple, llavors passaré a explicar el contingut d'aquest punt d'urgència. Si considera que no pertoca ara, m'ho faci notar perquè ho desconec. Gràcies. A veure, en quant a lo del prec, el prec es va presentar el dia 4 d'agost i el prec tenia que anar en el primer ple, o sigui, ple ordinari que es produís. Aquest és el primer ple ordinari que es produeix. Per tant, el prec va a aquest ple ordinari. Una altra cosa és que després vostès presentessin un altre escrit demanant un informe. L'informe és el que ja vostès tenen, van presentar el 26 d'agost, van demanar-lo el 26 d'agost i ara ja tenen l'informe. Això és una cosa i després una altra és el que vostès han presentat per punt d'urgència, no té res a veure una cosa amb l'altra. De totes maneres, com que la temàtica és exactament la mateixa, si no m'indica el contrari, tal vegada, si vostè hi ha d'acord, el que podríem fer per explicar de què va tota aquesta temàtica seria reconduir-ho cap a el punt d'urgència que recull en realitat tot l'anterior i que s'ha refet en funció de l'informe que hem pogut llegir avui de matí respecte a les peticions que havíem fet en el seu moment, si a vostè li sembla bé. O sigui, llavors, procedimentalment el que correspon és agafar i anem al punt d'urgència, tenim que votar l'urgència del document que han presentat aquest matí. Primer votarem l'urgència, anem a agafar el document. A veure, el document que han presentat aquest matí. Atesa la petició de Junts Parlo relativa a que s'inclogui en l'ordre del dia del ple un punt prou important per al municipi perquè el consistori es pugui pronunciar en representació de tot el poble referint-se al projecte de reforma dels hotels de la companyia Melià Hotel i Son Bou,
Atès que la proposta concreta de l'acord és la següent. Primer, acord que l'Ajuntament i el Consell Insular es reuneixi per tractar el tema. Segon, que hi hagi una petició de reunió oficial amb l'empresa per intentar arribar a un possible acord o període de negociació, petició que s'ha de comunicar als mitjans de comunicació per veure si veritablement la voluntat de diàleg que l'empresa va fer pública es confirma. Tercer, que els serveis jurídics de l'Ajuntament i del Consell, si cal, informi sobre la possibilitat i tots els efectes i conseqüències d'acordar una suspensió de llicències preventiva sobre aquestes parcel·les concretes de Son Bou, abans de tractar qualsevol sol·licitud de llicència presentada per l'empresa. D. Que cada una d'aquestes qüestions es resolgui amb el temps prudent perquè l'Ajuntament tingui marge de reacció per acordar el que calgui i garantir unes mínimes possibilitats de negociació. Atès que s'ha emès informe per la Secretaria de l'Ajuntament en el que es tracten dos assumptes de cabdal importància i que, resumidament, les conclusions són sobre la suspensió de llicències preventiva en aquesta àrea de Son Bou, atès que l'àrea en la que s'emplacen els hotels en qüestió no estan incloses dins els àmbits en relació als quals es va acordar suspensió de llicències, per la qual cosa interpreta la Secretaria que cabria acordar aquesta suspensió o esperar a que el Consell Insular es pronunciï en relació a la suspensió interessada de l'ART5, si bé manifesta en el mateix informe que s'hauria d'interpretar que només es referiria a l'àmbit de l'ART5 i per tant excluiria a l'emplaçament dels hotels. I segon, sobre el pronunciament relatiu a que resulta procedent no acceptar a tràmit el projecte presentat per Melià per incompatibilitat dels seus autors per realitzar treballs privats dins el terme municipal d'Aló, a la vista de les circumstàncies exposades, es considera que concorre el supòsit d'urgència que habilita la inclusió d'aquest punt a tractar a l'ordre del dia de la sessió i es procedeix a votar la urgència de la inclusió a l'ordre del dia, d'acord a l'article 75.2 del ROM i a l'article 82 de la llei 20/2006 del municipal i de règim local de les Illes Balears. Estem a favor que es debati això i doncs hi ha unanimitat. Per tant, queda aprovada l'audiència i s'inclou la proposta presentada per Junts per l'U avui en l'ordre del dia. Té la paraula la senyora Camps. Gràcies. Celebrant que s'hagi resolt finalment aquesta urgència i realment pensant que ho és. El que ens ha mogut a interessar molt per aquest tema és la petició de llicència d'obres que va presentar Melià Hotels a principi de juliol, si no recordo malament, em sembla que era, emparat per una legislació que li permet millorar places turístiques, tot i que es desvirtuessin les normatives territorials existents aleshores, una llei de 2012, que a més, amb la revisió que es va fer el dia 31 de juliol de 2007, s'ajorna fins a 3 anys més. O sigui, la disposició addicional tercera allarga aquests beneficis d'aquesta legislació emesa durant l'anterior legislatura del govern balear durant 3 anys més per a aquest tipus de projectes. També hem sabut per premsa, com la majoria de ciutadans, de les intencions de Melià Hotels a l'hora de reconvertir o de millorar aquestes places turístiques existents a Sant Bou des de fa més de 40 anys. I és evident que per nosaltres i per molta gent de Menorca, i és possible que també fins i tot per vostès, crec, segons vostès mateixos us han manifestat, no és el model turístic que actualment Menorca desitja ni que sigui millor per una zona tan emblemàtica de la nostra illa com ho és la platja de Son Bou. Durant massa anys, 2 torres de ciment han presidit l'entrada a una de les platges més precioses de l'illa i que crec que és un orgull per al municipi d'Aló. Ara semblava que podia obrir-se una porta per modificar aquesta realitat i fer que aquest impacte paisatgístic es minvés i entrés en un model turístic més propi del segle XXI i no tant dels anys 70 del segle XX.
Ens va preocupar moltíssim que l'empresa optés per una reconversió de places sense disminuir gairebé alçades i som conscients que existeixen una sèrie d'impediments per créixer horitzontalment que venen marcats per SPTI. SPTI també està en procés de revisió. Nosaltres som crítics en la proposta de Melià i som crítics també amb altres posicionaments d'altres administracions, siguin quins siguin els colors d'aquestes administracions. I per tant, pensam que és un benefici per al poble de l'O poder obrir aquest debat, poder posar totes les cartes cap per amunt damunt la taula i mirar de reconduir la situació de Sant Bou i que aquesta situació de dues moles de ciment no es perllongui durant 40 anys més a una platja tan emblemàtica com aquesta. I és per aquest motiu que ens vam interessar per el tema, que vam indagar la legislació, que vam intentar cercar la manera de que administrativament se pogués impedir allò que Melià havia manifestat que volia fer. Ens ha sorprès moltíssim llegir l'informe avui de matí de secretaria, que a més s'ha emès perquè nosaltres el vam demanar. No sé què hauria passat si no haguéssim demanat aquest informe, perquè semblava... Resulta que els redactors de l'aprovació inicial del Pla General són els mateixos que amb un any de diferència han redactat el projecte de Melià Hotels. Com pot ser que ningú se n'hagués adonat? Nosaltres no havíem vist la sol·licitud de llicència d'obres de Melià, però vostès, l'equip de govern, sí que l'havien vist, m'imagino. Home, l'havien recepcionada. Aquesta incompatibilitat és absolutament flagrant i a més està documentada jurídicament. Vull dir que sort que vam presentar la petició d'informe perquè si no tot a vegades hauria passat per junta de govern sense que ningú se n'adonés. Ningú se n'havia donat fins ara. Per tant, ens congratulem que això hagi succeït a temps. Entenem, per tant, que aquesta tramitació és invàlida, que no es pot tenir en compte la data d'entrada d'aquesta sol·licitud perquè els redactors no són compatibles i, per tant, aquesta llicència queda anul·lada. Entenem que hi haurà d'haver alguna resolució de Junta de Govern, no ho sabem, perquè realment s'estableixi aquesta nul·litat en aquest cas concret. Tornant una miqueta en el nostre punt que volíem incloure i que vostès han acceptat d'incloure, com ja vam manifestar davant vostès en una reunió interna, la nostra voluntat és que hi hagi negociació, que hi hagi diàleg, que se pugui obrir el debat per reconduir el tema, sense incórrer en cap perjudici de la legalitat vigent, sense denostar cap dret de ningú, però sí mirant per el bé comú i mirant per el futur de Menorca i d'una platja tan emblemàtica com Sant Bou. I és per aquest motiu que hem posat damunt la taula tots aquests punts d'acord que vostè mateixa ha llegit al principi, que crec que no cal repetir, però que van encaminats tots ells no a donar solucions ni A, ni B, ni C, sinó a obrir un procés de negociació factible, que realment existeixi via de negociació. I això és el que voldríem traslladar també a l'administració insular amb l'acord de tot el ple de la corporació. Gràcies. En el primer punt modificarien on diuen... On està el primer punt? Acordar que l'Ajuntament i el Consell Insular es reuneixin per tractar el tema, per dir, acordar que l'Ajuntament i el Consell Insular segueixin reunint-se per tractar el tema. Sí, cap inconvenient, el que passa que nosaltres fins que no vam tractar amb vostès aquest tema no sabíem que havien existit aquestes reunions bilaterals. Per tant, si és una continuació, que sigui una continuació. I votació separada? Dels punts? Sí. No ho sé. Me digui que és que hi ha algun punt que vostès consideren que han de votar en contra? Sí, voldríem votar separadament, sí. Bueno, però entengui que per saber quina conseqüència té aquesta votació separada, jo he de saber quines són les seves intencions de vot, perquè si no estic decidint de cegues. Voldríem votar separadament, voldríem votar el primer i els altres tres conjuntament.
entenc, per tant, que els primer votarien que sí en la modificació que m'ha demanat. Simplement li dic que votaríem el primer d'una manera i els altres tres d'una altra. No li dic ni d'una manera ni de l'altra. Allò me sembla que nosaltres no podem acceptar, no podem jugar a això, perquè això és fer demagògia explícita. Passem a votació. Doncs passem a votació. Vots a favor de la petició de Junts per l'O? Vots a favor? Vots en contra? Ara, per punt d'audiència, hi ha un altre punt d'audiència per part de l'equip de govern. En el mateix sentit que és invocant l'article 75.2 del ROM, el 82.3 del ROF i el 82 de la llei 20/2006, un punt d'audiència que consisteix en sol·licitar un dictamen del Consell Consultiu. I considerem que estem davant d'un assumpte que és de vital transcendència, que pot comportar tant si s'autoritza com si es denega, podria originar perjudicis indemnitzatoris tant a l'Ajuntament com al Consell i no seria la primera vegada. En aquest moment m'estic referint al Princesa Sant Bou. I volem que sigui un òrgan totalment alien el que aclareixi aquest embolic. I per tant passaríem a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra de l'urgència? Abstencions? Llavors podem passar a debatre. El que es demana amb aquesta petició, aquí ens tenim que remuntar de que les administracions lamentablemente tenim molts problemes, han tingut molt de xascos i el que volem és que ens avala la llei 5/2010. La llei 5/2010 a través de l'article 19 és l'únic article que ens dona la possibilitat que a través de la presidència del Consell Insular de Menorca, a través de la presidenta, pugui instar el Consell Consultiu perquè la petició seria la següent. Us la passaré. Sobre si resulta legalment viable la suspensió del planejament vigent en relació a la parcel·la urbana en la que s'emplacen els hotels Sol Milanos i Sol Pingüinos, amb posterioritat a la sol·licitud de la llicència de reforma que tingué entrada a l'Ajuntament el dia 20 de juliol del 2017, en tant es tramita el nou Pla General d'Ordenació Urbana de l'O. Sobre si resulta legalment viable la inadmissió a tràmit de la llicència presentada per una suposada incompatibilitat dels arquitectes redactors de l'abans del Pla General d'Ordenació Urbana de l'O. A aquests efectes s'adjunta informe jurídic emès per la secretària municipal al respecte i s'adjunta informe tècnic relatiu a la regulació continguda en aquest abans en comparació amb la regulació al Pla General del 2009 per si ha suposat algun canvi i, per tant, alguna incidència normativa. Vam tindre una reunió amb l'equip d'oposició l'altre dia. Vam estar intentant fer entendre un sinfín de coses. No havia manera. Semblava com si, amb la portaveu, el document que ens ha presentat és pràcticament, essencialment, el mateix que ens va presentar l'altre dia. Llavors ha passat que quan es parla de petició de reunió oficial amb l'empresa per intentar arribar a un acord o possible negociació amb avís als mitjans de comunicació,
Aquest punt és il·legal totalment i suposa una coacció a l'empresa. No es pot obligar a un particular a negociar una facultat que és reglada a l'administració com podria ser objecte de denúncia per coacció i per prevaricació administrativa. Clar, què passa aquí? Es pot parlar, es pot ratllar, es pot negociar, intentar parlar en aquest cas amb els promotors, etc. Es parla amb el Consell, tot, però el que no es pot fer es dir, se coge a la empresa con la prensa, con luz y taquígrafos, però què és això? Això no es pot fer de cap de les maneres. Vull dir, és que en cap moment es pot intentar fer una cosa d'aquestes. Negociar, hem estat intentant negociar, portem anys intentant negociar. Sabem a on està l'escollo i no hi ha manera de treure'l del mig. L'altre, diu petició d'informe als serveis jurídics de l'Ajuntament i del Consell Insular. Jo crec que per la importància que té aquest assumpte, d'una manera o de l'altra ens ho impugnaran. O ens ho impugnaran un o ens ho impugnaran els altres. I jo crec que aquí tenim que dormir tots tranquils. És que jo crec que tenim que, el que dic, dormir tranquils vol dir que no podem que ens torni a passar un tema de Princesa Sombo. Què es passarà? Tant si ens en poden impugnar, tant si es concedeix com si es denega. Què passa? Atès que estem en un cas de suspensió de llicències, atès que estem a una inadmissió o tramitació d'un procediment, que suposaria, en tot cas, podria ser, si hi hagués un error, suposaria un cas d'indemnitzacions milionàries. Vam dir l'altre dia que si per H o per B agafàvem i dèiem no admetem aquest projecte, resulta que després ens diuen que no hi ha incompatibilitat, que ens denuncien, perquè això automàticament tenim un recurs, i que ens surtin algú que ens digui que no son incompatibles para este acto en concreto, porque no ha habido una modificación sustancial del planeamiento. Automàticament ens poden demanar el danys i perjudicis. El danys i perjudicis, i això li vam explicar ja a la portaveu, el danys i perjudicis d'això d'un projecte, únicament d'un projecte de 26-27 milions d'euros, estem parlant d'1 milió i pico d'euros. Tot això ho tenen que pagar al poble. Per favor. Per tant, jo crec que per la tranquil·litat de tots, el Consell Consultiu tarda més o menys un mes i mig. Tarda menys que una administració en fer un informe d'aquest. Passi el que passi, tindrem un informe clarificador de tot que ningú, ni unos ni otros, ens el podran portar a cap jutjat. I l'Ajuntament, el Consell, farà el que diu el Consell Consultiu i tothom estarà al marge de qualsevol problema. Estarem tranquils. I si el Consell Consultiu, com a màxim òrgan consultiu de la comunitat autònoma, emeti un dictamen en relació a la viabilitat jurídica tant d'acordar la suspensió d'aquest àmbit com de la possibilitat d'inadmetre la tramitació de la petició de la llicència. Per tant, la intervenció del Consell Consultiu té la màxim rigor i objectivitat que pot tindre, amb el seu pronunciament serà el que determinarà tant el pronunciament de l'Ajuntament com el del Consell. Jo crec que interessa a ambes administracions. Entenc. A l'Ajuntament, quan se va entrar la llicència aquesta, ningú, no és que sigui per eliminació de que vostès hagin demanat aquest informe. La llicència encara no s'havia mirat perquè l'Ajuntament té moltes coses abans d'aquesta llicència. L'Ajuntament, fins que el Consell no ens enviï la seva autorització com a declaració d'aquesta d'interès turístic, l'Ajuntament no començarà a fer res de res.
Aquí, al Consell encara no s'ha enviat res, per tant no s'ha començat a mirar res de res. S'ha demanat aquest informe i ja ha sortit aquest tema? Doncs ja està, ja tenim una altra dada. Doncs més que mai hem avançat. I què té que fer amb això? Doncs es demanen al consultiu, però automàticament s'acorda, perquè no es passi cap pla, s'acorda la suspensió per concedir aquesta llicència mentre no tinguem l'informe del consultiu. I jo crec que és una manera segura de que no tinguem aquests problemes. Crec. Gràcies, senyora Camps. Gràcies. A veure, jo en primer lloc he de dir que vostès el que fan és jugar brut. Brut. Completament brut. Nosaltres ens vam interessar per aquest tema dia 4 d'agost. Vam entrar un prec. Si vostè s'ha llegit l'informe de secretaria, on se relaciona l'evolució o la involució que està patint el Pla General d'aquest municipi, que fins i tot se van informar les al·legacions presentades per Ciutadans i per la pròpia oposició, va anar a comissió i a la Junta de Portaveus el va retirar del ple i això mai més no s'ha tornat a recuperar. Això ja és bastant sospitós d'entrada. D'entrada ja és bastant sospitós aquesta dilació en la tramitació del Pla General. Això d'entrada. Ens vam interessar per aquest tema a principi d'agost. No hi va haver resposta. Vam demanar una petició d'informe, vam demanar documentació. Aquesta documentació encara no la tenim. Aquest informe ens ha arribat avui de matí. Perquè el vam demanar ahir, perquè si no el tindríem. Vostès me van dir, me van reunir, jo vaig xerrar primer amb el seu portaveu i amb el Balda accidental dilluns sobre aquesta qüestió, en acabar la Junta de Portaveus. Ahir, després de la mesa de contractació, me van dir que havien de xerrar amb jo. Me van xerrar de l'existència d'aquest informe sense que nosaltres encara l'haguéssim pogut llegir. Me van explicar tot el que vostè diu que jo no vaig entendre, perquè dec ser tonta, dec ser imbècil i no entenc les coses. Vale, molt bé. Me van fer veure que demanar d'entrada una suspensió preventiva de llicències podia tirar enrere una possible negociació. I si vostè llegeix els punts que nosaltres hem reelaborat, no es diu en cap moment que nosaltres proposem ara mateix una suspensió preventiva de llicències. I li he de dir també per la seva informació que una suspensió preventiva de llicències és una figura jurídica que està pensada precisament perquè no hi puguin haver indemnitzacions com les que vostè acaba de citar. I a més a més, li vaig dir, quan nosaltres haguem vist aquest informe i haguem pogut refer la redacció d'aquests punts, li enviaré tot el més prest que pugui. Jo li volia enviar ahir fosquet, com li vaig dir per WhatsApp, però encara no m'havia arribat l'informe. Per tant, sense conèixer l'informe, no sé en quins termes he de refer l'escrit. Fins avui de matí no hem rebut l'informe. Hem refet el nostre escrit i li he enviat també per WhatsApp a les 2 o a la 1 del migdia, es pot estar per aquí testimoniat, i després, poc després, ho he registrat per registre d'entrada. Fins i tot vam quedar ahir. Ho refem i demà a les 7:30 abans del ple tornem a quedar i fem un canvi d'impressions perquè la voluntat semblava ahir que la voluntat era la mateixa. I vostès, jugant brut, me diu, avui migdia me diu, mos veiem directament en el ple, quan jo li dic, no quedam a les 7:30? Nosaltres estem disposats a fer una reunió prèvia per veure si podem arribar a un acord. No, gràcies. Aquesta ha estat la seva resposta en el WhatsApp. No, gràcies. I ara mos ve aquí amb una proposta, o sigui, denega la proposta que nosaltres li feim, mos ve amb una proposta seva com si fos la gran salvadora del món mundial, quan tot plegat és bastant sospitós, permeti'm que li digui, i pretén que nosaltres mos manifestem d'una manera o d'una altra a priori sense haver pogut ni analitzar el contingut del que proposen. Nosaltres no podem votar ni en un sentit ni en un altre sense fer un recés i xerrar d'aquest tema. Clar, necessitem fer un recés i això és una jugada a traïció, perquè nosaltres en tot moment hem jugat amb les cartes cap endavant. En tot moment, senyora Valdesa. Vostè ha jugat amb les cartes amagades. Nosaltres hem jugat amb les cartes per endavant. I vostè ha embalat una ganivetada a traïció. Vostè o el seu equip de govern o tots plegats. Jo no ho sé, no hi entraré, però ha estat realment un joc brut. Nosaltres no ens podem manifestar ni en un sentit ni en un altre sense fer un recés i poder rellar entre nosaltres sobre aquesta qüestió. Ho ha d'entendre perquè és així. Senyora Camps, aquí les úniques persones que es dediquen a jugar brut
i entenen la política d'una manera que no he vist mai en la meva vida són vostès. Amb els anys que fa que hi és la política. Pues mire, quedo assombrada que a l'OM pugui passar el que està passant aquí. I per favor deixin parlar perquè jo l'he deixat de parlar a vostè en tot el disbaràs que m'acaba de dir. Mirin, primera de totes les coses. Vostès el dia 26 d'agost demanen la documentació. Vostès es creuen que tot l'Ajuntament vostès es pensen que tot l'Ajuntament es té que passar el dia fent feina únicament per Junts per l'U. Això és la seva mentalitat. I resulta que és que l'OM té 9.700 i pico de persones. I totes i cada una d'elles necessita el seu temps. I clar, no es pot dedicar tot el temps a 6 persones, perquè n'hi ha totes les altres restes de persones. Per favor, si vostès no respecten aquí, si vostès no ens deixen parlar, pensin que aplicaria el reglament i els envalaré al carrer. Bueno, doncs mira, molt bé. No, perquè el dolent serà que tornaran. A veure, seguim. Vostè va demanar l'informe el dia 26 d'agost. L'informe se li s'ha donat avui. Vostès me diuen jugar brut. Vostès m'estan dient tot això i resulta que ahir l'informe ja circulava per tots els mitjans de comunicació. Tothom buscava y tothom me demanava, me trucava, porque resulta que le habían llamado todo el mundo y tothom, la ràdio, la IB3, l'altre i tothom, perquè l'informe era... Però de què anem? Fins avui De què anem? Vinga, va. Bueno. Després, què tenim més? Prou mentides? Mireu el registre de sortida. Educació, vinga. Educació! Lo que estic dient és que vostès com a oposició, tenen que fer la feina i agafar i guardar secret de les coses que es diuen. Resulta que tenim una conversa aquí dintre, i en lloc d'agafar i després que se li diu de paraula, efectivament, de paraula se li diu tenim un informe, se li crida, se té l'atenció de cridar la portaveu i se li diu, miri senyora Camps, es passa, Maria Maria, es passa això. Tenim un informe a la secretaria i ens diuen que són incompatibles els autors del projecte, se li diu tot això de paraula. La senyora Camps me demana, tens l'informe? Dic, mira, me sap greu perquè he tingut que sortir corrent i jo tampoc tenia l'informe, no teníem l'informe cap, però de paraula se li diu això. I bueno, per lo vist es va dedicar a parlar amb tothom dient que l'informe era incompatible. Ara ja la tenim, ja tenim tots els mitjans preguntant-me a mi, jo encara no sabia tampoc res de res. Però això és el de menys, això és la manera de fer la política de vostès i allà vostès amb el seu... Amb el tema... Jo crec que el que crec que presentem, jo crec que precisament el que volem és seguretat. Jo, amb el que vostès estan presentant, sembla que el que volen és precisament embullar. Des que estem porten 2 anys, no hi ha propostes positives, tot és enredar els assumptes, tot és polititzar els assumptes, tot és anar a fer mal a tothom, a persones, a institucions, no sé què és el que estan fent. Però bueno, vostès mateixos, o sigui, elevar-lo al Consell Consultiu per vostès és un desastre. Jo no he dit això. No és un desastre, no he sabut si proposem de tot. Això és un desastre, no hagués tallat. Molt bé. Van ratllar i vam intentar modificar a l'escrit. A l'escrit no l'han modificat, han presentat un escrit que és cosí germà. Per tant, a partir d'aquí, jo, per seguretat, el que no es pot fer és fer inversió urbanística. El que no es pot fer és que vostès vulguin fer que ens presentin una sèrie de documents i que resulta que ens presenten uns documents de conformitat a la legalitat i que nosaltres fem el contrari a el que ens demanen. Perquè això
el que fem és una altra princesa Son Bou. Li s'agradi o no li s'agradi. I això és el que han fet vostès. I això és el que li s'agrada a vostès. I això és urbanisme a la inversa. I això no ho penso fer. Ui, senyors meus, jo, en quant a lo del pla general, el que no pot ser, dic, entre una cosa... Bé, té el torn de paraula, si vol tornar a parlar? Sí, gràcies, i tant. Tornaré a llegir els punts de la nostra proposta d'acord, perquè a cap persona que ens pugui sentir, les seves mentides li puguin arribar. Perquè les nostres propostes d'acord van exactament en la mateixa línia de les de vostès. No sé d'on se treu que nosaltres anem en contra dels interessos de l'administració. Diu la primera proposta. Acordar que Ajuntament i Consell Insular es reuneixin per tractar el tema. Des de quan en democràcia ratllar és un delicte? Des de quan? Que m'ho contin. B. Que hi hagi una petició de reunió oficial amb l'empresa per intentar arribar a un possible acord o període de negociació. Possible acord o període de negociació. Petició. No estem dient que els mitjans de comunicació hagin de venir a gravar la reunió. Petició, aquesta petició a l'empresa, que s'ha de comunicar en els mitjans de comunicació per veure si veritablement la voluntat de dialogar que l'empresa va fer pública en els mitjans de comunicació veritablement es confirma. Simplement traslladar a l'empresa que s'ha fet aquesta petició i traslladar als mitjans que s'ha fet aquesta petició. No estem vulnerant cap legislació amb aquesta proposta. C. Que els serveis jurídics de l'Ajuntament i del Consell, si cal, informin sobre la possibilitat i tots els efectes i conseqüències d'acordar una suspensió de llicències preventives sobre aquestes parcel·les concretes de Son Bou abans de detectar qualsevol sol·licitud de llicència presentada per l'empresa. Tots els efectes i conseqüències d'acordar una suspensió de llicència. No estem dient que es faci una suspensió de llicència. Estem dient que ens donin garanties jurídiques de què passa quan se planteja aquest escenari. Això és el que diu aquesta proposta. I saber que cada una d'aquestes qüestions, tot això que hem dit abans, es resolgui amb el temps prudent perquè l'Ajuntament tingui un marge de reacció per acordar allò que calgui i garantir unes mínimes possibilitats de negociació. Qualsevol d'aquestes propostes només van encaminades a dialogar. A dialogar. I vostè us està acusant de que la nostra intenció és vulnerar la legalitat vigent. De cap de les maneres li admetré que embruti la nostra proposta d'aquesta manera. Vostè està mentint, vilment. I per tant, nosaltres, insisteix, necessitem un recés per valorar i poder dialogar sobre la proposta de redacció que vostès plantegen en el seu punt d'urgència. Perquè, com he dit abans, vostè a traïció ens l'ha plantat aquí davant quan n'haguéssim pogut ratllar allà dins a les 7:30 com havíem acordat ahir. Reunió a la qual vostè explícitament s'ha negat. Per tant, jo reiter la meva sol·licitud d'un recés. Senyora Camps, però li tinc que dir el següent. Vostè, la primera petició que va fer és que se suspengués tot i que aquest ple aprovés una suspensió. Vale? Sí, clar. Els informes respecte de la suspensió preventiva acordar una sessió extraordinària del ple per fer-la efectiva. Vam estar xerrant i retxavant i era complicat fer-la entreure en raó. Vale? Vostè està molt nerviosa i jo, miri, me sap greu, posi's tranquil·la perquè per molt que cridi, i vostè està acostumada a millor cridar, però per molt que cridi no té més raó. I clar, vostè pot dir moltes vegades mentides, però el que està vostè fent aquí, si vostè se troba en aquest moment una mica descol·locada, me sap greu, però el que es té que posar és pensar que en un moment com aquest que ens trobem, la història no la podem repetir i ens trobem en un moment que vam veure informes jurídics d'Ajuntament i Consell amb el Princesa Son Bou, ens ha costat 7 milions d'euros i encara tenim interessos que es devengaran. I si no li s'agrada sentir, doncs ho sento molt i ja poden fer així perquè vostès tots ho pagaran. I ja està, doncs mire, si poden tant vostès, doncs paguin vostès, ja està. Doncs com això és així, doncs no repetim la mateixa història. Agafem un òrgan completament alient al màxim òrgan jurídic de la comunitat autònoma, que és el Consell Consultiu, i que ens faci aquests informes. I el que ens digui és el que assumirem.
Si volen un recés, tenen un recés. Tenen 3 minuts. Moltes gràcies. No pots presentar una cosa ara. I clar. Senyora Camps, ha sentit la votació? Nosaltres ens abstindrem. Vale. Doncs passarem a la votació fent un aclariment de que clar, que el projecte està presentat i tenim que ser conscients de que més urgent que mai és elevar aquest informe al Consell Consultiu. Vots a favor d'elevar, d'instar, de remetre a la presidenta del Consell Insular perquè perquè sol·liciti al Consell Consultiu la sol·licitud de l'informe amb els 2 punts que consten en el vídeo i que he fet arribar també a la secretària. ¿Lo tengo que volver a leer o lo he leído antes? Lo he leído antes, ¿no? Vale. Pues vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 7 a favor, 6 abstencions. I ara me fa efecte que no hi ha més assumptes a tractar. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies. Ai, perdó. Hi ha l'assumpte, com que ara arriba el reglament de participació ciutadana. Hi ha alguna pregunta dels membres que hi ha entre el públic? I doncs no hi ha més assumptes que tractar. Gràcies.